My life is just a game. Bona tarda a tothom i benvinguts tots en aquesta 28a inauguració del Saló de Llibre Infantil i Juvenil, la desena que es fa de manera consecutiva aquí a Mollerussa. Crec que avui és un dia de festa, perquè Mollerussa ha tingut que fer com tothom, ha tingut que fer esforços. Per tant, una vegada més, tenim una exposició fantàstica, 4.500 llibres, amb una eix temàtica que enguany que són el de l'exèrcit, l'any passat era la nit. Prop de 2.500 alumnes passant aquí a visitar aquestes dues dies al Saló del Llibre per tant una potencialitat bestial. Adreçada a la població, des dels més petits als més grans.